Sí, però no criant, no cantant. Sí? El comú és comú, a l'hivern a tota la terra baixa, però no can raríssimament perquè no cria aquí. Se'n va cap al centre i nord d'Europa i alguns pugen de cota altitudinal per criar de 800 a 1.600 metres d'alçada. I allà cantarà a Santa Fe, Ripoll, a Ribes de Freser, Pardines, doncs no ho sé, no? A Das o Planoles, a l'estiu. I en canvi a l'estiu tenim aquí Ed que arriba de l'Àfrica i que cria aquí, que és el pàl·lid, que és aquest. 7 cops de veu, la mateixa exacta, 7. Un 7. Que es confon una mica amb el gatapalles. Sí. La diferència, bueno, a grans trets, el mosquiter, bosc. Bosc humanitzat, però bosc. I el gatapalles, arbres en camps. Una dia, perquè jo dic els noms que no tothom... El gratapel és...